Ja fa 6 anys que les entitats andaluses del districte de Sant Martí commemoren el Dia d'Andalusia amb una jornada artística o cultural. Quadres flamencs, corals i xirigotes van omplir ahir al vespre el Teatre de l'Institut Joan d'Àustria i Infanta Isabel, en una festa organitzada conjuntament per les entitats i el districte. Després de 6 anys, la celebració del Dia d'Andalusia a Sant Martí és ja una festa consolidada i molt esperada per tots els veïns del barri. I serveix per acostar encara més les tradicions de dues comunitats, l'andalusa i la catalana, que conviuen des de fa molts anys. Llevamos casi más de media vida aquí en Cataluña, pero las raíces nuestras y el Día de nuestra tierra también hay que celebrarlo, lo mismo que celebramos la Diada, junto con el resto de catalanes, también todos nosotros, el Día nuestro, y ahora el teatro está lleno, no solamente de andaluces, sino de catalanes y del resto de las comunidades de España, y es una cosa que cada cual pues nos agrada lo nuestro, pero junto, todos juntos. Els actes commemoratius del Dia d'Andalusia es clouran demà diumenge amb una trobada a Manresa organitzada per la Federació d'Entitats Culturals Andaluses a Catalunya.